El 17 de juliol de 1936 esclata la Guerra Civil Espanyola. Com a conseqüència, el territori queda dividit en dos bàndols, un feixista i l'altre republicà, del qual Dénia forma part. En base a la documentació que es conserva en l'arxiu municipal de tot el període, es conserva tota la documentació del període de la República i també, per tant, del període que afecta la Guerra Civil. I després també s'han fet entrevistes fa ja molts anys a persones que ens van donar informació directa dels fets. Pues jo en tot això puc comentar-te que en el moment, diguem, de la sublevació militar del 18 de juliol, en aquest moment a Dénia les persones recordaven que estaven a la platja disfrutant de l'estiu. I va passar un temps fins que es va prendre consciència de que n'hi havia una guerra, perquè primer n'hi ha com un cert buit de poder. El propi govern republicà no espera aquest alçament, aquesta sublevació militar i es queda, com diguem, desconcertat a veure quines parts del país estaven a favor de la república i quines s'havien sublevat juntes militars. Tota la zona de Dénia, igual que tota la comunitat valenciana, són zona republicana, però tenim d'enfront, que això serà molt important de cara als bombardejos, les Balears, Mallorca i Eivissa, allí triomfa el cop d'estat militar, Menorca no, però clar, a nosaltres ens afecta Mallorca i Eivissa, que els tenim molt, molt, molt proper. I serà algo molt determinant de cara a aquests futurs bombardejos. Aleshores, a Dénia podem dir que al llarg de l'estiu, hivern d'aquest any 36, quan comença la guerra, es comportaria com les altres poblacions, diguem, de rereguarda, enviant voluntaris al front, preparant-se per a rebre a poc a la població refugiada de zones que sí que són de front de guerra i que per tant hi ha que buscar famílies, dones, xiquets, que n'hi ha que acollir, com es va fer. Vull dir, es va dedicar a aquest tipus de tasques. I podem dir que així la vida funcionava en certa normalitat, entre cometes, perquè encara no havia hagut ningú atac, això era rereguarda. I així n'arribem al dia 13 d'agost de 1937. En aquesta data, que és un dia normal d'estiu, sembla ser que per allà a les 6-7 de la vesprada es va col·locar davant de la costa de Dénia el creuer Canàries. I ahir es produeix el primer atac, que és un atac naval. El creuer Canàries, testimonis que van contar, en concret en dient, estàvem al carrer La Mar i veiem al fons del carrer el creuer Canàries, un creuer allí, i de repente comença a disparar. Sembla ser que va estar diverses hores tirant obusos, un d'ells va explotar en el que és el cantó de l'actual mercat, que aleshores no estava ahí el mercat, però per ahí va explotar un. I en aquest primer atac, que a molta gent li va pillar pràcticament a la platja, van morir ja 3 persones, perquè un dels obusos va anar a parar a la zona de la caldera del gas, que no va estallar de milagre, la caldera, que hauria sigut un desastre molt gran. I allí van morir 2 dones joves i un xicón d'uns 16 anys, que era un xicón refugiat. Sobretot quan tiraven al Canàries, els bascos italians, que encara hi ha zones del castell que es veuen els impactes que pegaven les castanyades, que pegaven per amedrentar la gent, que ho sabien que la gent anava per cair. Que això es veu que el que passa en les guerres, que en la rereguarda sempre hi ha algú que simpatitza en aquell, igual com a mi també m'han dit que si arriben a explotar totes les bombes que van tirar, diu que al port en van tirar una que 2 homes a Xina no l'abraçaven. M'abuela vivia a l'història del Palau, darrere l'història del Palau. Aleshores, quan sonaven les sirenes, jo penso, això ja ho he deduït després,
que per llunyania al refugi del castell, no? O bé perquè tenien una casa de camp a Sant Nicolau, doncs aleshores ells pegaven a fugir cap a Sant Nicolau. Ells fugien cap a Sant Nicolau. I aleshores, en un moment determinat, es veu que se'ls va fer tard, i quan ells estaven a l'altura del camí dels lladres, aleshores el canari es va disparar i un projectil va pegar, justament va empotrar, diguem-ne, a una mare i una filla, una bebè, dins de la soca d'un garrofer. Fins fa poc, ma abuela, ella no ha tornat a passar ja, em va dir que no havia tornat a passar per ahí perquè era superior al record de la crueltat, no? Clar, ella va continuar el seu camí, però ella va estar un any acusant una sordera perquè se li van rebentar els tímpans. Clar, ella, jo no sé els metres que estaria del projectil, no? Però vaja, relativament curt, no? Això, doncs clar, després va desembocar en una fòbia tremenda als llamps, al llamp, no al tro. Ella li impactava el llamp, quan venia l'efecte lumínic del llamp, ella desapareixia completament. Ella, si estaves dinant, si estaves el que fora, desapareixia completament i te la podies trobar dins d'un armari, baix del llit, ja tenia realment paura a la llum, no? A la llum, perquè clar, suposo que quan impacta la bomba, no ho sé, però suposo que esclata en llum i això a ella se li va quedar ahí i clar, va morir en aquesta por. No? A mi se me va quedar una cosa gravada que a més està lleig que ho diga, però me va fer molta gràcia, no? Que va ser quan va vindre... És una història que va viure mon pare quan va vindre a bombardejar el Canàries, aquí a Dénia. Ell estava en la mar, estava en els amiguets en la platja del Gosset, a les Rotes, on vivia ell en aquell entonces, no? I entonces vam veure que estaven... uno d'ells, jo sempre recordo que ell contava que uno d'ells pensava que eren coets. Mira, que estan tirant coets, i en seguida van anar gent major i es va dir, no són coets, anem on que estan bombardejant. Va ser quan van bombardejar el Canàries, que va fer tant de mal aquí en Dénia, el barco. Van passar els anys, mon pare es va fer major, i se'n va anar a la mili. En aquell entonces va fer la mili per marina, anava embarcat, i ell, no sé com es diu, els que servien el menjar a un dels oficials del barco. I aquell senyor li va preguntar, diu que era ell sempre deia que era una molt bona persona, molt noble, que es tratava molt bé i tal. I va preguntar que d'on era, mon pare va dir del Dénia, diu, hombre, de Dénia. Diu, yo tengo un recuerdo de Dénia, diu, fui con el Canarias cuando bombardearon la ciudad de Dénia. I mon pare va quedar mirant-lo, clar, no va poder replicar-li ni va poder dir-li res, no? Però bueno, interiorment el degué enviar on degué voler, perquè, vamos, va ser... I això mon pare ho ha repetit moltíssimes vegades, no? Ara ho repetia i ho contava com una anècdota graciós, no? Però diu que en aquell moment sí que li va afectar, perquè ell va veure com bombardejaven i el resultat d'aquest bombardeig. Ací a Dénia s'havien pres les mesures que ja des de finals de l'any 1936, per part del govern civil, s'havia indicat ja als ajuntaments que en previsió tenien que apagar les llums de nit, tenien que tapar finestres, aquest tipus de coses. S'havia provist una sirena al castell, però fins a aquest moment del 13 d'agost del 37 no comença, diguem, els atacs a Dénia. Aquests atacs també propiciaren que cap a novembre de l'any 1937 es fera ja el projecte del refugi que ens queda, el refugi que veiem que travessa tot el turó del castell. En origen és un projecte que va fer Pompilio Alcaraz Pavia, que era l'enginyer del port de Dénia, i va fer un projecte en el qual havia un túnel, diguem, un refugi central gran, dos braços més, per tant eren com tres, i algunes bifurcacions més. Però al final sembla ser que bàsicament el que va estar operatiu va ser el que coneguem. El túnel del castell és el que es va acabar d'una manera completa i el que realment es va gastar.
Sembla ser que estaria ja acabat a mitjans de l'any 38, estava ja acabat el túnel este i ja s'utilitzava. Tocava la sirena del castell i tot el món aquí a Vallmar anàvem al lloc que ara està al passatge de baix pel castell, que allí era una part al refugi des de Vallmar i l'altra part al refugi des de l'Aldenya. I també es va construir, junt en eixe del túnel del castell, un altre que estava vinculat a la fàbrica de Sauquillo, que estava en el carrer Pintor Victòria. Este era un refugi de tipus piramidal, que es va obrar bàsicament per atendre els treballadors de la fàbrica de Sauquillo, perquè era la típica fàbrica de joguet que es va reconvertir en material de guerra, igual que també la fàbrica de Carrasco, que per cert va ser una de les que van bombardejar i va desaparèixer, es va convertir en un solar. Sobre refugis, únicament comentar també que els encarregats de fer-ho eren el Comitè Local de Defensa Passiva, era l'organisme que s'encarregava, en la secció de Dénia són els que ho van organitzar, i que bàsicament el túnel que coneguem es va construir pels deniers, que anaven a tandes a treballar, i es va construir també l'ajuda dels refugiats. Això ho comentaven també els testimonis, que n'hi havia refugiats de Pozo Blanco que sabien manejar dinamita, perquè clar, tot això és una muntanya de caliza que per això val per a refugi, però per el mateix motiu s'ha de dinamitar a base de dinamita. No és fàcil anar traient tota la pedra. Entonces tot el túnel està fet a base de dinamita i es va fer en l'ajuda d'aquestes persones refugiades i tots junts van col·laborar per a treure el túnel, que sé que es va començar a obrir per cada cara, pels dos costats, i es van ajuntar al mig. Perquè així, ja des del primer moment, es va poder fer servir. És dir, el túnel es va utilitzar abans d'estar acabat. En el moment que ja n'hi havia un tram, ja la gent podia, quan sentia la sirena del castell, anaven allí. I per el camí em van contar, este és realment el que van gastar. S'ho deixaven tot i arrencar a córrer, perquè del castell. Compte que aquesta sirena s'escoltava fins d'ara. També s'havien habilitat, abans de tindre aquest túnel de construcció, s'havien habilitat molts baixos de forns, d'espais, de propietats, de cases que tenien soterrani. S'havien habilitat prèviament, igual que la gent que contaven, si estaven per la part del camp, que molts estaven al camp, fent un clot allí entre els arbres i s'amagaven dins. Les persones buscaven tot tipus de refugi abans de tindre este. Mon pare el que feia era, en comptes d'anar-se'n a casa de l'altre abuelo, que estava també propet de la mar, perquè estava, com aquí que diu, pegat, ell se'n venia així. Venia ell i venia el germanet, venia el del carrer Sant Dungasí, venia mon pare en 3 o 4 anyers caminant, en el germanet que en tenia 2, caminant le denia 6 soletes. I venien, i quan sentien les sirenes, el abuelo d'ací feia, ala, al forat! I es clavaven dins del forat. I entonces quan bombardejaven, que per cert ahir baix, el que avui diguem Sant Nicolau per ahir, mon pare sempre m'ha dit que ahir va caure una bomba, pues ells en aquest moment, ells estaven així. Ells estaven així. I la veritat és que ell, ho recordo, ell diu que va ser, el que contava ell, de les pitjors experiències com a por que he tingut mai en aquesta vida. O sigui, ell quan sentia el ruïdo de la sirena diu que es quedava blanquet. I de fet, mira, n'hi ha una cosa que és molt significativa. Està per lo que ara es diu la Marquesa 5, que ara està ple de xalets. Però quan el meu germà i jo eren jovenets, un dia vam anar d'excursió, mon pare i ma mare, per la muntanya, fer una excursió per la muntanya, i vam arribar a la casa eixa. Vam arribar a la casa on estaven. I mon pare va dir, a veure si encara està la clau on estava, i la clau estava encara darrere d'on era darrere la porta, era una clau d'estes antigues, i estava allí penjat, que per cert la té el meu germà a casa, darrere de la porta d'un viuell, que és on vivien els meus avis,
està la clau eixa, era la clau de la caseta on es van refugiar quan a la guerra. Allà, a la caseta del Bernabéu, és la caseta més alta, bueno, ja ha desaparegut, que he fet un xalet, però així ni tot trobo que és la més alta que hi ha anant per Colldefous. Està altíssima. I quan bombardejaven València, pues, els reflectors de València, d'allí, consistien en el cine. Perquè aquí, per allà, i el ruïdor, saps? I des d'allí van voler també bombardejar Dénia o era... Sí, mira. A voltes posaves allí i veies les bombes que tiraven dins la mar, que se n'anaven cap amunt, un d'aixòs d'àvia. S'han comptat, en base als estudis fets, una trentena llarga de bombardejos a la ciutat de Dénia. D'aixòs bombardejos, la majoria podem dir que estaven en la zona portuària i la zona de lo que coneguem com baix la mar, que és on estaven aquestes fàbriques de joguets que estaven reconvertides en fàbriques de material de guerra, que ocupaven aquest territori. Després, també se'n van produir alguns per zones de la contornà, per Pacalmongó i fins i tot dins de la població. El carrer La Via va ser dins del que era el nucli urbà i el carrer Major també se va produir dins del que era el nucli urbà. I ells van voler dissuadir perquè no ho pogueren fer. I a part que allí propet estava el quartel dels internacionals. En total s'han comptabilitzat 32 víctimes mortals i més d'un centenar de ferits i destrucció de cases, destrucció de barques, vull dir, una destrossa important en les infraestructures del port i en el material que n'hi ha allí d'embarcacions, tant d'embarcacions de pesca com d'embarcacions comercials que n'hi havia en aquest moment. El port de Dénia té molt de protagonisme en el moviment de mercaderies i també es va produir l'enfonsament d'un vaixell que es deia Brisbane, que era un vaixell francès, que ahir van morir 5 dels tripulants en un dels bombardejos estos de l'aviació, perquè el primer atac a Dénia va ser un atac naval, que és el del Canàries. Però després, encara que n'hi havia creuers que feien, considerem, la ruta, el Baleares també es passejava contínuament, però ja no assustaven a la població perquè l'objectiu era fer por. Aquest era l'objectiu de guerra. El pànic és un dels instruments que s'utilitzen en les guerres, el pànic de la població civil. Aleshores s'utilitzava en els bucs passejant-se per la costa i atemorint. Però a Dénia, llevat el primer bombardeig del Canàries, tot el més ja va ser per part de l'aviació. Pensem que, com hem dit, que tenien d'enfront Mallorca. A Mallorca ja s'instauren les bases aèries de la col·laboració alemana i italiana dels fascistes, dels règims fascistes en aquest moment, junt amb l'alçament militar, que era un altre, el que propugnava és un altre règim fascista. Per tant, ells eren col·laboradors directes. I estableixen en Mallorca, en Pollença, està la base aèria alemana de la Legió Còndor i en Son San Juan està la base italiana. Mon pare sempre m'ha dit que l'aviació estava a Mallorca, a les Balears, i d'ahí eixien els avions. I quan eixien d'allà cap ací, quan es començaven a sentir el ruïdo dels motors, perquè això eren avions que portaven com a 2 motorets, pareix ser, per lo que m'han contat, quan sentien la gent que estava, o sigui, que es dedicava a això, que estava per escoltar-los, es començaven a sentir el ruïdet ese, és quan soltaven així les sirenes per a que la gent ja es començava a amagar-se. Sí que és veritat que em deia també mon pare que normalment era a la poqueta nit, quan normalment la gent eixia de treballar.
I la gent estem parlant que bàsicament eren dones, perquè els homes pràcticament estaven tots al front, llevant d'alguns que estaven per ací també fent camins i vies i arreglant d'això. I sempre normalment volien soltar les bombes, clar, quan més gent agarraven. Entonces, el que feien era que quan soltaven les sirenes, cada un al puesto que l'agarrava intentava amagar-se on fora per a que els carrers es vegueren buits i no es veguera que hi havia gent ni que hi havia de res per a que, clar, per a que no soltaren. Aleshores, ells actuaran de manera coordinada en el sentit de que no bombardegen alhora, però que així a Dénia, igual que a la resta de poblacions, trobarem atacs aeris tant dels italians com dels alemans. I tots partixen d'eixa base, de les bases de Mallorca. Això què produeix? Pues que a Dénia, com estem molt prop, la sirena que avisa dels bombardejos estiga quasi contínuament disparant-se, de dia i de nit, perquè els bombardejos, per el que ens ha dit els testimonis, es produïen a hores diverses. No tenia una seguida, igual un era de matí, altre era de nit, altre era per vesprada, perquè l'objectiu era crear aquesta intranquil·litat en les persones. No sabies quan vindria. Com a més, estaven en la línia de les rutes dels avions, pues, la sirena contínuament estava avisant d'atacs que alguns passaven i altres no. I les persones vivien molt en pànic i al final la població, la ciutat de Dénia, en bona mesura es va abandonar. El que podia se n'anava a altres pobles, se n'anava al camp, se n'anava al Montgó. Des de luego, tota la zona de baix la mar es va quedar absolutament buida perquè era un mes es bombardejava i allí era impossible viure. De dia venia la pava era una avioneta, no arribava a la categoria d'avió. I pegava les voltes que volia, quan no havia res aquí. Al final sí que havia allà a la venta al burro, vam fer allí uns nius, però no vam disparar. I aquell a Rinxo Teulaes anava. Mi abuela, quan estava al campus, a Sant Nicolau, ells tenien una cabra que li diuen Blanqueta, i que quan sentien la pava, que sia de la base, ja de ben lluny, ella plantava les orelles. I aleshores era un senyal que tenien de que encara no podien baixar a Dénia, no? Que havien d'estar uns dies més, o almenys fins que durarà el bombardeig de la pava al campus. Vale, i aleshores aprofite per a contar-te lo de Maria. Maria va comprar una casa en el número 4 del carrer Sant Dunga, relativament aquí al costat, no? I la casa, durant una nit, l'impacte no estaven dins, però l'impacte va tombar mitja casa. Clar, què va ocórrer? Que va tombar la meitat de la casa i l'altra meitat es va quedar a la dreta perquè, segons ells, hi havia un Sant Antoni allà. Hi havia una figurita de Sant Antoni penjada i aleshores, clar, la bomba no va matar. Bueno, aleshores, bé que veig que la guerra, els bombardejos també feien cristiandat, no? I això. I aleshores, doncs, aquesta és l'altra anècdota. Aquest Sant Antoni, jo l'he vist tota la vida penjat a la paret esa, i de fet, aquesta paret era completament de tosca, i l'altra meitat de la casa era de bric, ja moderna, no? I després ja, clar, és curiós perquè aquestes coses després veus el veridi, no? Dius, pues sí, hi ha dues èpoques. La meitat de la casa en el Sant Antoni de tosca i l'altra meitat en bric, no? Això ho vaig veure jo després quan la meva germana va fer la reforma d'aquesta casa. No sé, se'm va vindre al cap tot això. Ma mare, quan va començar la guerra, tenia 11 anys. I els bombardejos es produïen entre el 37, 38 i fins a l'últim, que va ser el 39, tindria per això 12, 13 anys, 14 anys. Bueno, a mi l'únic que m'ha traslladat de vivències i records és la por que tenien quan sonaven les sirenes, que avisaven sobretot dels bombardejos aèris. Ells li diuen, quan venia a l'aviació,
que venien de les Balears, ells, els avions ells es diuen la pava. No sé per què, però es diuen la pava. Bueno, a mi, per el que m'han contat, la paraula que utilitzaven per anomenar els avions en general, la meva experiència, per el que jo he vist, la gent major en dia que li diuen la pava, perquè semblava com una espècie de pardalot. Ara, així bombardejaven dos tipus d'avions diferents. Els Heinkel eren els avions alemans, que respondrien a aquest model vinculat a lo que la gent li dia la pava. Eren hidroavions, per tant volaven baixet, eren més redons i tenien com unes plataformes per a aterrar damunt de l'aigua. Estos són els que pense que la gent dia la pava perquè eren els que veien, perquè aquest avió era el que volava baixet. A voltes, fins i tot em van dir que per la nit, quan atacaven de nit, llevaven els motors i pràcticament anaven rossant les teulades de les cases per a que no es sentiren i atacaren més sorpresa. És a dir, que això és el que les persones veien i el que va donar nom a l'avió. Perquè l'altre model d'avió, que era... Bueno, efectius eren realment els dos, tant els alemans com els italians. Però el model d'avió italià, que era un Savoia, Savoia en els seus noms, però el Savoia en general, era un avió molt més modern i volava molt, molt alt. Per tant, normalment els Savoia solien atacar més de dia, però volaven tan alt que la gent difícilment es veia. Per tant, jo pense que aquest nom, la pava, li van donar al Heinkel, que era l'avió que la gent veia. I pense que li quadra un poc també aquesta forma redona, perquè els altres estaven per dalt dels núvols i no és difícil donar-li nom, però clar, ells li diuen la pava a un i ja és tot. Tot és la pava. Jo vaig veure per internet un muntatge de fotos antigues de Dénia en el que hi havia fotos dels anys 20 i 30 que jo no havia vist mai, no són les clàssiques que més o menys tots coneguem, sempre hi ha coses noves, però aquestes no les havia vist mai, la majoria. I vaig fer una mena d'investigació per saber qui havia posat aquest vídeo en YouTube o en Dénia Antiga, crec que era una pàgina de Facebook. I vaig trobar que era un xic de Madrid que ho havia agarrat de les fotografies que havia fet son pare. Venien encara de nit, jo vaig quedar amb ells i van vindre i me van mostrar les fotos que tenien, molt valuoses, i me va contar un poc la història de la família. I més la vaig posar en contacte amb l'arxiu i van fer una sessió, es va fer també una exposició, una selecció de fotos seues. Es tracta d'una persona que era un mestre de Madrid, amb vinculacions familiars a Dénia, i que venia a estius a Dénia. Es va casar en una deniera i feia fotos i, a més, era un home molt minuciós, que ho apuntava tot en tota classe d'agendes i de diaris. I una part d'aquest material que va cedir a l'arxiu era un diari dels seus dies passats durant la Guerra Civil en Dénia, entre juliol del 37, crec que era, i gener del 1939, que va ser cridat a files i es va incorporar al front. El diari continua contant també què passava quan es va incorporar, quan formen la brigada en la que estava, tot el que passava fins al final de la guerra. Està tot molt detalladament. La part que ens interessa és aquesta part del 37 al 39, perquè hi conta també dia a dia pràcticament què passava en Dénia, què sentia dir, com vivien els bombardejos, què es necessitava. A més, treballava en un lloc que era un referent del poble, que era el Bar Agulló. Este home, que era Antonio Lanáquera, es va casar amb una dona que era família des que portaven aquest Bar Agulló, que era el lloc on es reunia la gent els dissabtes i els diumenges, sobretot a l'estiu, a l'aire lliure, una pista a l'aire lliure per a ballar. El Bar Agulló estava on després va estar la Rosaleda. Nosaltres no ho coneixem, però no he conegut tampoc la Rosaleda, però és tot just al costat de l'oficina de turisme, l'edifici que dona cantó a la carretera de les Rotes. Doncs allà estava el Bar Agulló i la gent anava allí a ballar, sobretot els dissabtes i els festius, a fer balls, etc. I es donen compte que fins i tot en una situació tan excepcional com una guerra,
en Dénia hi havia balls també, quan es podia. I els mateixos soldats que estaven aquí organitzaven balls a benefici dels hospitals o dels ferits o de determinades causes en favor de la República. Insistissin que la vida quotidiana es mantenia amb totes les limitacions i precaucions que podia. Hi havia cine, per exemple, hi havia ball que organitzaven fins i tot els mateixos soldats o la guarnició destacada a Dénia organitzava balls a benefici dels hospitals, dels ferits o de causes de la República que requerien en aquells moments. Els organitzaven precisament en el bar Agulló, i anava la gent, no és que foren uns balls, anava la gent, inclús fins i tot hi havia moments en què el bar, per la falta de subministraments, que això era un altre dels grans problemes de la guerra, no arribaven aquí subministraments bàsics moltes vegades, per tant havien de tancar perquè no tenien ni beguda ni res que oferir. Però quan hi havia ball la gent anava, intentava divertir-se dins de les limitacions. Hi ha constància també de trinquet, partides de trinquet entre no només els de Dénia, sinó els soldats que estaven aquí, que molts eren bascos o eren de lloc on es coneixia la pilota o es jugava la pilota, i s'organitzaven campionats de pilota per a divertir-se en les hores lliures i tot això. Balls, cine, pilota, tot això funcionava d'alguna manera, amb les limitacions que ja dic. El problema, a banda de tot això, era com fer-se amb subministraments bàsics. En les memòries de la Nàquera es conta com anava a peu, tenien que anar a peu el propietari del bar i ell, moltes vegades a Xàbia o a Pedreguer, per a comprar coses tan elementals com llentilles o arròs, que no sempre ho trobaven, de vegades feien el viatge i tornaven sense l'arròs o sense allò que volien. O, això possiblement vos resultarà un poc sorprenent, tabac. Anaven a per tabac. El tabac era una cosa imprescindible, entre cometes, avui no ho entendríem, però en aquell moment el tabac fins i tot estava racionat i era algo que tota la població demanava, i anaven a peu a Ondara o a Xàbia buscant també tabac, racions de tabac. Dénia es decideix bombardejar perquè sempre ha sigut un punt estratègic. Pel tema portuari, bàsicament, es bombardeja pel port, que era un dels ports de comerç de la República. Per tant, era un punt on podia haver ingressos econòmics en aquestes transaccions. Per tant, ja és un objectiu pel port. I després és un objectiu per tot el tema de les fàbriques d'armament i material de guerra. Però vull dir, Dénia és un objectiu igual que serà Gandia, igual que serà Cullera, igual que serà València. Totes les ciutats de la costa portuàries són objectius de guerra. Perquè per lo vist ella no m'ho dia, però això ho vaig dir jo, el port de Dénia per lo vist era prou estratègic i tal. Entonces venia a bombardejar el port. Bombardejaven, tiraven les bombes des de la bocana del port, un poc més per a dins, i alcançaven, igual alcançaven el castell, que alcançaven el barri de Vallramar, o per allà les cases dels mariners, en fi, per ahí. Este home, des del dia que arriba, des del dia que deixa Madrid, comença a apuntar. I té el gran interès d'això, que dia per dia, tal dia, a tal hora, sona l'alarma. I què fem els deniers en aquell moment quan sonava una alarma? Evidentment s'assustaven perquè és el primer que passa, hi ha un perill. I ahir ens conta en cada bombardeig com ho va passar, si es tiraven, generalment eixien dels edificis, si se n'anaven a una zona lliure o al camp pròxim de l'entorn, baix de les oliveres, entre els ceps, allí es tiraven a terra i allí estaven fins que passava el perill o veien que els avions s'allunyaven. En situacions de vegades no fàcils, quan plovia, en tot el fang es tiraven a terra i jo poso, que era molt desagradable estar allí entre el fang i la pluja mentre els avions estaven bombardejant. Compta també, per exemple, que un dels bombardejos, una de les bombes va caure al costat precisament del bar Agulló i que l'edifici del costat, diguem que les runes van caure sobre el bar i va fer algunes destrosses.
I després d'això que hem comentat, que serien temes econòmics, temes de guerra, després està l'acabar en la població. Acabar per les bombes que maten a la gent i acabar, sobretot, produint un desequilibri dels nervis. Hi havia moltes persones que no podien dormir, que estaven molt, molt afectades per viure en la por. La por era un instrument molt important en una guerra civil. Jo me recordo dels meus abuelos i mon pare sempre contava la por que tenien. Tenien moltíssima por. Ma abuela estava amedrentada. Ma abuela estava coixa d'una cama, tenia la cama recta per una mala operació, no sé què va passar, i mon pare diu que era digne de veure com corria muntanya poc amunt, però com una llebre. Diu que no s'esperava ni als fills ni a ningú. Havien matat els seus pares, els meus bisavis, els havia matat el bombardeig en el seu poble, en Sarrión, i es veu que la dona estava atemorida, però ella era la que... I sempre ho contava, no? Tenia moltíssima por. Passava molta por. Mon pare era un xiquet i no era conscient, a lo millor que les repercussions o el que fora, ell també ha contat moltes coses, però sobretot ma abuela estava atemorida per al tema dels bombardejos. Els dos testimonis, quan me'ls contaven, jo veia la mirada d'elles, que volien contar-ho, no? Perquè jo no els preguntava mai, no? Elles eren les que em contaven les coses, tantes hores en elles, però era la mirada buida, com pot ser com aquell que conta un conte per a alliçonar-te d'algo, no? Elles volien que jo traslladar-me primer la seva angúnia, no? dels moments d'aixòs, i després pense que no es tornarà a repetir, no? Era la seva manera de dir-me que la guerra mata. La guerra mata, i mata per a tota la vida, encara que tu t'hagis salvat. Tenim que tindre clar que van ser xiquets que van passar la guerra. Però jo particularment a mon pare no l'he vist mai, diguem, en un trauma posterior. Sí que és veritat que ell sempre ha contat que en aquests moments, aquest so que feien les sirenes, a ell el paralitzava. Ell el deixava que no podia ni caminar, pobret, o sigui, el deixava aturdir totalment. Però jo crec que després, en el llarg de la seva vida, jo crec que ell no ha tingut cap de trauma per això. Possiblement també perquè tampoc va passar res a nivell familiar arrel d'això. Vull dir, no es va morir ningú, no van matar a ningú, no va morir ningú ferit. Jo penso que si haguera sigut una situació d'estes més greu, possiblement sí, potser sí que haguera creat algun tipus de trauma. Però jo simplement sempre li he sentit dir la por que ell tenia en aquest moment. O sigui, que ell mai després ha tingut tanta por, possiblement també perquè era més adult i les experiències són unes altres, les més vivències, però com a xiquet, tanta por com quan sentia aquest so de les sirenes, perquè sabia que després venien les bombes, evidentment, i és una cosa que tu no saps com... O sigui, saps com bé, sí, perquè sabies que venia de la mar, però no sabies on podia caure, ni si anava a fer-te mal, ni si no anava a fer-te mal. Ese no saber, clar, a tu crea un estat d'ansietat gran. És que no només es vivien els bombardejos aquí, es vivien també sonorament, vull dir, sentien els estrepis de bombardejos de Gandia, de Xàbia, fins i tot de Sagunt, en algun moment es rebia. Per tant, la gent sentia, ui, estan bombardejant. No sabien on era, però sabien que hi havia una situació perillosa al voltant de Dénia, no? A banda de quan anaven directament a bombardejar objectius concrets de Dénia. Tot això es vivia aïllant per les nits se sentien les llums de les bombes, el foc. Una altra volta, per això estàvem allí a Villa Conchita, allí a la Rota, i estava el senyor Swan, que era l'inglès, i Jaime estava convalescient, i sentim rum, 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 rum. Això és l'aviació, i així tots al carrer. Ei,
pues ja fa rato que no passa l'aviació i no he sentit. I de pronto sentim... I que és que era un dia d'aixòs grisos, un dia núvol, però que no es veia res. I anàvem per a València l'aviació i es veu que no va poder descarregar i va descarregar a les marines. I va matar allí, menys el pare, a tota la família. L'home perquè estava al bancal i tota la família que estava allà a casa, pues va caure, es van tirar les bombes i els van matar a tots. A veure, en aquest moment ja memòria històrica directa no en queda massa, perquè hem de pensar que estem parlant de fets que ocorreixen des de mitjan del 37 fins el 39, que es produeix, en abril del 39 es produeix l'últim bombardeig, quan ja estava la bandera nacional alçada en l'Ajuntament. I encara bombardegen al carrer Major, que maten a 3 persones. Vull dir que estem parlant de persones que per a tindre un record directe ara se'n van ja a quasi 100 anys. Llavors, en aquest instant, memòria directa ja molt escassa. Sí que n'hi ha memòria transmitida i contada dels pares que ho han contat als fills. Això sí que existeix i encara ara mateix pensa que es pot recuperar alguna d'aquesta memòria. Així, des de l'arxiu, en l'any 2006-2007, ens vam dedicar, considerem un poc més intensivament, a entrevistar a persones majors que es contaren el que recordaven i allò sí que eren experiències directes, de xicotetes historietes, de lo que li havia passat en aquell moment. Que, com és un arxiu, és un material que almenys queda ahí com a base de memòria històrica important. Sí que queda perquè, i a mi em va sorprendre quan vaig veure tota aquesta documentació recuperada per la SSR i per l'arxiu, que hi havia diversos diaris de gent que apuntava què passava dia a dia en aquella Dénia, no? Com era aquella Dénia, la memòria oral, les entrevistes fetes, tot això s'ha conservat i d'alguna manera ja dic que podem tindre un retrat prou fixe i prou fidedigne del que era la Dénia d'aquell moment. El que és trist és perquè, clar, aquests fets, en general, tota la guerra civil, com que encara és una ferida, podem dir, oberta en la societat espanyola, això ha propiciat que no es fera la tasca de memòria històrica, memòria oral, d'entrevistes, pronte. S'han fet alguns casos, no és que no s'ha fet res, però s'hauria d'haver fet d'una manera, diguem, massiva. S'hauria d'haver propiciat des del principi. Però ha sigut un tema que per la nostra experiència com a arxiu, a voltes, quan s'ha tocat anys abans, la gent tenia por de parlar. Les persones que ho havien viscut encara estaven atemorides i pensaven que si parlava es podia passar alguna cosa. Això nosaltres ho hem viscut. Evidentment, no pots pressionar a persones que són majors i que tenen por. Això a poc va anar passant, però mentre va anar passant van anar faltant molts d'ells. Per això, el 2006-2007 ja encara es tenien vius, però ja no eren tots, ja eren una part. Algo vam intentar fer, però és una llàstima i és un problema de la societat espanyola que no ha clarificat, que no ha parlat clarament i obertament de tot el que va passar a tots els nivells, per part d'uns i per part d'altres. Encara estem en el 2021 i estem parlant d'algo en por, algo que ja no queden ni els que ho han viscut directament. I una prova és que la placa que s'ha posat a Dénia en record d'aquestes 32 víctimes innocents, que eren persones que es van caure les bombes damunt sense esperar-ho, es va posar en el 2018. I els fets van ocórrer en l'any 1937, 1938 i 1939. Això és una reflexió que la societat ha de fer.
hem necessitat moltíssims anys per a posar una placa per a víctimes innocents que no tenen cap implicació en ningú bàndol. I això pense que és la tasca que ens queda avui i pense que al final és la tasca en documentals com estos, que estem parlant de fets molt antics, però és que no són gens antics, perquè encara està ahí el problema darrere. Pues moltíssimes gràcies per haver contestat aquestes preguntes. M'han servit moltíssim i ho agraïsc de tot cor. Molt bé. Jo t'agraïsc a tu perquè pense que aquest tipus de tasques, insistix, fan falta. Fa falta parlar clar i acceptar uns i altres en la part que els toca. Jo ja no plantege ni uns a favor ni uns en contra, però n'hi ha que parlar clar en la història, en la documentació històrica, que és la que ens prova les coses, no en invencions i en històries que també n'hi ha massa per ahí, en el que diuen els documents. I parlar com un fet històric, perquè pense que tots els espanyols hem d'aclarir els comptes i tirar endavant, que és el que volem tots, tirar endavant.